Festa Major d'estiu a Vilaseca. Tradició, balls, cultura, música, espectacles, gegants, tot això i més ompliran els carrers de Vilaseca fins al proper dia 3 d'agost. Informa de www.vilaseca.cat amb la col·laboració de... Patapam, amb productes naturals a punt de cuina. Construccions i reformes Gimaran, tot en fusteria, electricitat, treballs de paleta, fontaneria. Anissa Pro, tot amb reclams publicitaris i vestuari laboral material. Bowling d'Iberland, el millor espai per les teves hores de lleure. Sort Aventura, venda online, tots els llocs, loteria de Nadal. Estinga, subministres de seguretat i protecció laboral. Agrobotiga de la Cooperativa Agrícola de Vilaseca, productes de la nostra terra. Tots aquests establiments us desitgen una molt bona Festa Major.